baixant, eh? O sigui, ara és el 20%, però que d'aquí 10 anys sigui el 15 o el 12. Han de riure, han de fer alguna cosa. Sí, no, perquè estem aquí tots molt callats. Li podem dir Marcela, Marcela. Una cosa no és sèria. Ja s'ha presentat. Ja s'ha presentat. A quin jutjat? A l'Audiència Nacional. Atrás, Martí, tira un paret atrás, per favor. Ah, així. Molt bé. Així un momentet. Reaccionen a la banda esquerra tots, estos que estan marcats. Algú es pot marcar una mica, senyora? Jo, senyora, l'ho dit, així, molt bé. Ja vostè que la senyora. Ja vostè mare aquí. Sí, mullet. Així, avontem així, avontem així. Sí.